Fa dos anys que l'empresa de l'hotel Pau Clar d'Ontinyent va anunciar la remodelació de l'edifici, però a dia d'avui la Conselleria de Turisme ha decidit retirar la llicència al portar més de 9 mesos tancat. Des de Turisme s'assenyala que no s'ha pogut notificar a l'empresa Zoecker, titular de l'hotel, la baixa d'aquest registre. L'hotel es troba tancat i sense activitat alguna, i tampoc l'empresa ho ha notificat a l'administració autonòmica. A més, han enderrocat l'edifici del costat i part del propi hotel, i a més, l'accés a la zona es troba tancat mitjançant un cercat metàl·lic. Les obres s'estan portant-se endavant per obres i contrataciones Benavent i Silvestre Excavaciones.